Vaig cursar un any de dret, de la llicenciatura de dret, el primer any que vaig vindre a València, i però bueno, va ser una elecció fallida i vaig canviar a filosofia, que és la carrera que vaig acabar. Per la creació dibuixem futurs plens de dubtes ni somnis. Recorde una que deuria ser l'any 2004, pot ser, o 2003, que era Ojos de Brujo, Macaco, no recorde si és dos, o que va ser la eclosió d'estos grups, i en la plaça de Bous també, a tope de gent, i després recorde alguna com a artista. Jo crec que era una de les primeres vegades que tocàvem en directe la cançó de Palmera Destroy, i crec que hi ha un vídeo per ahí molt curiós, on hi siguin vestits pues, a la manera que ens vestíem en horchata, i jo visc en un aspecte molt, molt diferent del que tinc ara, i més jove i més guapo. La infància en disputa és conquesta, el dictador mor... Es vaig conèixer en la meva etapa universitària, però no a la universitat, perquè jo estudiava al campus de Blasco Ibáñez, i ells no estudiaven al campus de Blasco Ibáñez, crec que cap, però bueno, sí que compartíem ambients, compartíem bars. I un pati ben delimitat, centre penitenciari de cristians, vinguen l'alcalde, la guàrdia, inspector... Però la universitat, que ens ha acollit a molts dels membres del grup, i on hem estudiat, i fer-ho a la plaça de Bous pues, té un simbolisme especial, pel fet de ser un espai que molts anys ha estat un poc vetat o d'accés difícil per a segons quines polítiques culturals, i bé, la veritat és que molt contents i molt il·lusionats. Si del carrer i el corral és la mà, i ara hi ha un poble que brama en un... Tindrem el nostre aniversari, perquè és precisament en aquestes dates quan va ser el nostre primer àlbum, el nostre primer LP, i celebrem també un comiat, o, bueno, és un comiat, perquè anem a estar més d'un any sense tocar. El que passa és que bueno, tampoc volem remarcar més el fet del cinquè aniversari que el fet del comiat, que és una cosa que últimament, malauradament, molts grups estan acomiadant-se, i nosaltres ni volem ni pensem fer-ho. Que volen una escola diferent a la que ells han viscut i una escola diferent a la que es coneix. Hi haurà prou col·laboracions de tota la gent que ens ha... Bueno, de la majoria de gent que ens ha acompanyat estos anys i en estos discos, sobretot en l'aspecte vocal, no? Tindrem a Mafalda, tindrem a Jazz Woman, tindrem al meu germà Pablo, tindrem a Roy Mercurio, tindrem a Toni Mejías, i això és una exclusiva perquè no pensava en dir-ho, però ja ho he dit. Pobles vius i senders infinits. Ens veiem a la plaça de Bous el pròxim divendres, 18 d'octubre, i que tenim moltes ganes de que la fem grossa i una abraçada i salut.